Dominar la llengua catalana i adoptar una estratègia han estat els requisits principals del 6è Campionat Mundial d'Scrabble en català, que s'ha celebrat al Prat de Llobregat i que han organitzat la Unió Faristolaire, Amics del Prat i Scrabble Delta Prat. El lloc triat per acollir aquest esdeveniment ha estat l'equipament cívic Delta del Llobregat per la seva amplitud i tranquil·litat. Vam parlar amb la gent de l'organització del Mundial i els vam oferir aquí al Prat, no? I que teníem un espai molt, molt maco, molt gran per fer-ho i van estar encantats d'acollir-ho aquí. El campionat ha comptat amb la participació dels 50 millors jugadors i jugadores d'Scrabble que s'han adreçat al nostre municipi des de diferents territoris de parla catalana, com el Principat d'Andorra, arreu de Catalunya, les Illes Balears i el País Valencià. Des de l'organització es mostren satisfets perquè l'edició d'enguany ha comptat amb més participació que edicions anteriors. Molt bé, són 50 participants que estan a un nivell bastant similar a edicions anteriors i per tant estem molt satisfets. Vull dir, és el campionat amb més participants dels que es fan a Scrabble. Aquest 6è Campionat Mundial d'Scrabble en català ha plegat a participants veterans i amb experiència que s'han trobat còmodes competint. Soc un jugador des de fa molts anys, potser ara tenia una mica abandonat els últims anys, però últimament he tornat a jugar i l'any passat també vaig participar al campionat, vaig tenir la sort de quedar primer, o sigui que si no hi participava, doncs almenys havia de defensar el títol, no crec. No és un joc de masses i per tant estem acostumats a trobar-nos una mica en família, però déu-n'hi-do, som bastanta gent i estem a gust. Jo molt bé, ja fa molts anys que participo i estic molt a gust i molt bé. El Campionat Mundial d'Scrabble en català es va crear l'any 2005 i des de llavors s'ha estat celebrant durant tots els anys senars. Aquest any ha estat el primer cop que s'ha celebrat en un any parell amb la finalitat de convertir-lo en una competició anual.